Content, content, molt content, perquè la criatura és perfecta i el part ha anat molt requete bé. L'embaràs va començar quan un bon dia l'amic i admirat Quique, Quique Arenós, va vindre al meu despatx i em digué: Pasqual, tinc uns dibuixos del meu germà Julio que m'agradaria que veres i estudiares si es podríem fer en ells alguna cosa. Més que res perquè no es pergueren. Ah, doncs pues porta-me'ls, li peguem una ullada. Dit i fet. En obrir la carpeta, davant de mi van aparèixer llocs, paisatges, racons de Vila-real, dibuixats a plomí. Eren recreacions. L'autor dels dibuixos del llibre que presentem, Julio Arenós, va néixer en 1929. Va estudiar al col·legi dels franciscans del nostre poble i posteriorment cursar estudis de peritatge mercantil a Castelló. Als 24 anys li detectaren una doble lesió cardíaca. Deixà el treball i encontrà refugi en el dibuix. Julio tenia un pols extraordinari i els dibuixos que trobem en aquest llibre són testimoni. També patia seriosos problemes als ronyons i per aquest motiu, per aquesta malaltia dels ronyons, tenia que treballar en una difícil postura. La postura era en una hamaca d'aquelles antigues, en una posició quasi vegetat. Sí, ens va deixar un autor ple de creativitat que un bon dia va fixar la seva mirada en la seva estimada ciutat i que, de la manera més natural, sense res més que un plomí com la seva única eina de treball, va retratar la seva bellesa a través dels paratges més bonics, més coneguts i també els més insòlids i que molts encara tenim en la nostra memòria. Li vaig ensenyar aquestes meravelles al nostre arxiver, Vicent Gil, i des del primer moment es va implicar en la causa. Ell i la gent d'Arxius han treballat molt, en especial Esther Peset, i ens han ajudat moltíssim perquè aquesta publicació vera la llum. Gràcies a l'Arxiu, gràcies Vicent. Podríem combinar els dibuixos amb textos. Original. Però i els textos? Quins textos? Com ho farem? Varem pensar en dir-ho a la gent lletra ferida, a escriptors o simplement a aficionats a escriure del poble. I així entra Sònia Robert, la tècnica de tradicions. Quina feina que ha fet al llarg de tot el procés. Impressionant. No tinc paraules per agrair-te, estimada Sònia, les hores que has dedicat a aquest projecte. Moltes gràcies, Sònia. Gràcies a la bona feina d'Ismael Miralles, la seva dedicació en cos i ànima, als obradors de Canós Impressors, per treballar amb tanta professionalitat com ells sempre acostumen. Lloar especialment la feina de les tècniques de normalització lingüística per la feina de supervisió i correcció. Gràcies a Carme, Helena i Mònica. Gràcies a totes i tots els qui heu escrit unes paraules sobre el seu, el nostre, benvolgut Vila-real.
estem en un moment, especialment, en el que no hem deixat de passar dificultats en la ciutat, hi ha moltíssima gent encara en dificultats econòmiques, estem en una crisi, en una necessitat d'adaptació a un nou escenari, uns nous temps que ens venen, i la necessitat de saber d'on venim, qui som, és imprescindible per a poder d'alguna manera decidir cap a on anem, no? Dia jo ahir que no n'hi ha cap poble o cap ciutat, igual que no n'hi ha cap des que estem ací i cap des que veig que dirigeixen o estan en associacions, en entitats, que si no s'estimen a ells mateixa, no estimen el que fan, no estimen el grup humà que fa possible un projecte, és impossible que triomfen. I és impossible que una ciutat o un poble pugui avançar si no s'estima d'ell mateix i si no estima les coses, els símbols de les seues tradicions, de les coses que els unixen, perquè n'hi ha que treballar i per intentar buscar símbols que ens unisquen més que les coses que ens separen. El mar de l'altre dia, també, de la inauguració de la nova estàtua del rei Jaume I a la plaça, i tantes coses que en aquests moments estem impulsant, però que serien impossible si no n'hi haguera un interès del poble per intentar estimar-se en cada mes. M'agradaria agrair especialment a Quique, a la família de Julio, que ens ha permitit que això siga una realitat, que al final esta obra mestra acabe siguent patrimoni de tots els vilarrelencs i vilarrelenques. N'hi ha tants i tants escenaris que d'alguna manera el que fan quan fulleja les parts o les fulles d'este llibre és veure com n'hi ha una vila real del passat, n'hi ha una vila real del present i n'hi ha una vila real del futur. Diuen que si canta una magdalena dins d'un got de llet et ve al cap la infantesa com una glopada de memòria ensucrada. Fugir del ritme frenètic diari dels automatismes de la vida quotidiana no és fàcil. Però el nostre poble ens regala espais que ens fan respirar tranquil·litat. Per a tocar l'ànima de les coses no cal bisturí. Per a veure-ho cap lent correctora que t'aproxime a les seues entranyes. Per a parlar, ni tan sols el llenguatge. El mateix que una obra pictòrica es compon de milers de traços. La nostra realitat també és un mosaic d'experiències, records i emocions.